benvinguts. Som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest magnífic Opel Mokka X 2016. En aquesta ocasió, voldríem agrair al concessionari Autorsa, concessionari Opel a Tortosa, situat a la carretera València sense número, per deixar-nos gravar aquest nou Opel Mokka X 2016 i portar-lo al canal. Bé, ja estem a l'interior d'aquest nou Opel Mokka X i procedirem a analitzar-lo. Tenim la clau amb un nou disseny i tenim Keyless Go i podrem engegar el cotxe sense girar la clau. Ja tenim encès. Els elevalunes són totalment automàtics. Podem amagar els retrovisors ja que són elèctrics. Després passarem al volant. Tenim un volant de cuir multifunció amb el control de creuer i limitador de velocitat per pujar i baixar el volum, i també tindrem per contestar el telèfon. Després, els acabats d'aquest nou Opel Mokka X. Com veieu, han millorat moltíssim enfront a l'Opel Mokka, i si veieu per aquí tenim uns acabats molt premium. Estem en la versió Excellence. Hi trobem bandes platejades i black piano. Tenim el climatitzador automàtic. Després tenim un canvi de 6 velocitats i ara us ensenyarem els espais per guardar objectes. A la guantera, aquest pràctic espai. També hi tenim aquí un altre petit cofre amb la toma de 12 volts, l'auxiliar i l'USB, dos portallaunes. Aquí tenim un altre espai per deixar objectes. La guantera molt àmplia i al costat de l'acompanyant a la porta també hi tindrem un altre espai. Després també haurem de tindre en compte que el conductor tindrà un reposabraços que també el podrà apartar si en algun moment no el vol utilitzar. Ara passarem a analitzar les places d'enrere. Tenim 3 seients amb 2 reposacaps, anclatges Isofix. La combinació de la tapisseria és en pell i en tela. I en espais tindrem a les portes i tindrem unes bosses. I després, en quant a comoditat, tenim el seient col·locat per a poder conduir bé. Tenim mig pam per al cap i per a les cames tenim molt d'espai per poder estirar-les i per tant podrem viatjar molt còmodament.
Ara passarem a analitzar el seu maleter. Tenim un maleter de 356 litres, en algun que altre espai per deixar els objectes, els anclatges, una roda de recanvi i podríem abatre els seients. Una proporció 60-40. Que ens permetrà augmentar considerablement l'espai i així la seva capacitat de càrrega. Aquest Opel Mokka X també té el seu sistema d'Opel OnStar i Wi-Fi 3G, que us afegirem un enllaç perquè pugueu veure en el model que vam analitzar, l'Opel Astra en 2016, com funciona. I ara passarem a analitzar el motor. Tenim un bloc 1.4 de gasolina turbo, motor Ecotec de 140 cavalls. Passarem a analitzar l'exterior d'aquest nou Mokka X. Canvia per del parastocs. També hi tenim els fars antiboira més integrats. Tenim el sistema d'aparcament, com veieu. I ens agrada molt les seves dobles llum LED. I també, òbviament, en aquest acabat excel·lent, tenim aquestes bandes estabilitzades i les manetes també en acabat estabilitzat molt bé. Bé, ja hem finalitzat l'anàlisi d'aquest Opel Mokka X 2016. Esperem que us hagi agradat i doneu un bon like i ho compartiu al canal. Som Guardians of Cars, conduir és la nostra passió. Lingers after fire.